soc la Mariona Coll, soc química i treballo a l'Institut de Ciència de Materials de Barcelona i el que em dedico és a desenvolupar i a investigar nous materials, però no materials qualsevol, sinó que els que a mi m'interessen són aquells materials que són capaços de transformar la llum solar en electricitat. Aquesta xerrada l'he organitzat de manera que aniré responent diferents preguntes que penso que les persones ens podem fer sobre com l'energia solar afecta la transició energètica i quins són els materials més comuns que s'utilitzen per preparar dispositius fotovoltaics. Com veureu, en el títol, en comptes de transició energètica, he posat revolució energètica perquè si tenim en compte els objectius de 2050 que es va plantejar a Europa de tenir 0 emissions netes de carboni, per tal d'arribar més que una transició ens convé una revolució. Així doncs, aquestes són algunes de les preguntes que m'han vingut al cap. Per exemple, quanta electricitat obtindríem de la llum solar? És econòmic transformar l'energia solar en energia elèctrica? Quins materials constitueixen els panells solars avui en dia? I de manera molt senzilla intentar explicar com funciona una cel·la solar. Al final també presentaré alguns aspectes que els científics treballem per tal de poder millorar les tecnologies. I finalment donar-vos 4 pinzellades de sistemes que s'estan utilitzant avui en dia per tal d'aprofitar al màxim la superfície disponible per posar-hi panells solars. Doncs comencem. Tenim prou llum? Bé, el sol sabem que és una font d'energia infinita per produir energia neta i sabem que un dia de llum solar és suficient per generar electricitat durant un any per tot el planeta. Com d'econòmic és fer aquesta conversió? Doncs la bona notícia és que a principis d'aquest mes, d'octubre, va aparèixer aquesta notícia on l'Agència Internacional d'Energia deia o reconeixia finalment que a dia d'avui l'energia solar és la manera més econòmica de produir electricitat. Bé, fins ara us he donat 2 molt bones notícies, és a dir, que amb un dia de llum solar podem generar electricitat per tot un any i que de fet és molt econòmic. Com són els materials que utilitzem avui en dia? Bé, el 90% dels panells solars que veiem, els terrats de les cases, els parcs fotovoltaics, estan fabricats amb un material que es diu silici, que és el segon element més abundant de l'escorça de la Terra. I per què us ho ressalto, això? Doncs perquè si hem de fabricar panells i omplir grans superfícies, és important que tinguem un material abundant. Com és aquest mineral? Doncs bé, si mirem com està format, aquí veiem en blau us he marcat els àtoms de silici que estan enllaçats uns amb els altres. Aquests espais blancs més brillants serien els electrons i estan units molt fortament. Llavors, com fem que aquest material pugui conduir l'electricitat? El primer que necessitem és que els electrons es puguin moure, oi? Anem a veure com ho fem, però primer mirem com és un raig de llum. Així, de manera molt simple, podem dir que la llum està formada per partícules molt petites que se'n diuen fotons. Què passa si ara ajuntem aquests fotons amb el silici? Aquí tenim un dibuix molt esquemàtic de com seria una cel·la solar de silici. Fixeu-vos que en aquest cas, a part de silici, hi ha elements d'altres colors, que això no hi pararem molta atenció, només és perquè puguin conduir millor, però el que vull que ens fixem és què passa quan aquest raig de llum interacciona amb el nostre silici. Fixeu-vos que desplaça els electrons de manera que es poden moure lliurement i si tenim els contactes adequats, col·lectar-los per produir electricitat. Quin és el voltatge que nosaltres podem aconseguir d'una cel·la solar simple? Doncs diem que aproximadament mig volt. Clar, si comparem amb les piles que necessitem per carregar el comandament a distància, el comandament de la Play, de la Xbox, aquestes anem amb piles de 1,5. Per tant, mig volt diguem que és poquet. Però no és problema perquè podem ajuntar aquestes cel·les formant el que se'n diu panells solars. Llavors, si ajuntem, per exemple, 10 cel·les en un panell, ja tindríem suficient per carregar un mòbil. Per generar l'electricitat necessària que necessitem a casa, evidentment necessitarem més cel·les i més panells. Clar, això és molt fàcil, anem a sumar panells, tenim suficient superfície al nostre planeta per disposar dels panells necessaris.
Bé, doncs el senyor Elon Musk, que és un emprenedor físic, que és cofundador dels cotxes Tesla, l'empresa SolarCity, va fer un càlcul així ràpid i va dir: si tenim en compte la superfície i la població d'Estats Units, jo conto que amb 26.000 quilòmetres quadrats és suficient per posar els panells solars, que seria equivalent a aquest botonet vermell col·locat aquí. Aproximadament la superfície d'aquesta seria aproximadament el mateixa que la que tenim a Catalunya. Per tant, sembla una cosa factible. Anem a veure, doncs, què podem fer els científics per tal de millorar les tecnologies que tenim avui en dia. Una cosa que podem jugar una mica és en la composició. Fins ara us he parlat només del silici, però hi ha, per exemple, un altre mineral, que és la perovskita, que va descobrir el senyor Lev Perovsky al segle XIX, als Urals russos. I aquesta perovskita, en aquest cas, està formada per calci, titani i oxigen. En aquest cas tenim 3 elements diferents. És una estructura una mica més complexa que el silici, però alhora també ens dona més versatilitat de propietats, com veurem a continuació. Anem a veure una mica com és aquesta perovskita. Com he dit, és més complexa que el silici. Tenim una estructura com aquesta. En aquest cas hem dit té 3 elements diferents, que aquí els hem dibuixat amb 3 colors diferents. Un de gris, un de vermell i un de verd. Veiem que el gris està unit amb 6 de vermells i alhora aquesta estructura està unida amb 8 de verds. El xulo d'aquesta estructura és que, si ens fixem la disponibilitat d'elements que tenim a la taula periòdica, podem fer moltes combinacions diferents i segons la combinació podem tenir una propietat o una altra. Aquests materials perovskita poden presentar propietats superconductores, magnètiques, ferroelèctriques, aïllants, semiconductores i, de fet, materials amb aquesta estructura són els que s'estan estudiant més avui en dia per tal de millorar l'eficiència de les cel·les solars. Hem parlat de la composició, anem a veure com afecta la mida i la forma. Sabem que si la mida dels materials els passem a la nanoscala, 10 a la menys 9 metres, les propietats canvien dramàticament dels materials. Als químics ens interessa poder preparar aquests materials, ja sigui en forma de nanopartícula, o col·locar-los capa a capa formant capes molt primes. No només hem d'intentar preparar-los amb una forma i mida determinada, sinó que la manera de preparar-los ens interessa que sigui de baix cost. A l'ICMAP, per exemple, una de les tècniques que fem servir per preparar materials és el mètode de solucions químiques, que consisteix en preparar una solució. En aquest cas aquí, imagineu-vos que tenim barrejats els elements que dèiem abans de la perovskita, el verd, el vermell i el gris. D'aquesta solució, que l'escalfem, fem que sigui molt homogènia, n'agafem una petita part amb una microxeringa i la disposem en un substrat. Estem parlant de substrats petits, són mostres a nivell de laboratori. La mida d'aquest substrat és, per exemple, petita com l'ungla del dit petit. I en el nostre cas, els materials perovskita que creixem necessitem pujar-los a alta temperatura per tal que els àtoms s'ordenin d'una manera adequada i tenir les propietats desitjades. Bé, doncs, fins aquí 3 aspectes concrets que treballem els científics per millorar les tecnologies i finalment us voldria mostrar com podem aprofitar l'espai que disposem per generar electricitat. Aquí tenim un exemple, aquests panells solars flotants que han posat a Holanda, a Xina, a diferents països, estan aprofitant grans superfícies d'aigua per posar aquests panells, que no només generen electricitat, sinó que pel sol fet d'estar en contacte amb l'aigua es refrigeren i poden ser més efectius o més eficients. Una altra manera d'aprofitar l'espai són amb granges solars. En aquest cas, el fet de fer ombra a les plantacions reduïm l'evaporació de l'aigua, per tant estalviem aigua i a més les fulles poden créixer més perquè van a buscar el sol. Una altra manera d'aprofitar és posar-ho en canals, també és una mica la mateixa idea, en aquest cas evitem que s'evapori l'aigua, també mantenim l'aigua més neta perquè està coberta pels panells solars i fins i tot, per exemple, posar panells solars en carreteres. Aquí podem treure'n moltes funcions diferents. Per exemple, el fet que hi puguin passar els cotxes s'exerceix una certa pressió i la pressió també es pot convertir en electricitat. No només la pressió, sinó que fem que aquestes cel·les d'alguna manera puguin il·luminar el camí o bé fins i tot donar escalfor i fondre la neu en països on és molt important poder netejar les carreteres.
Anant ja una mica més enllà i aprofitant una mica l'espai vertical de què disposem, hi ha també el que anomenem els arbres solars. En aquest cas, ja borrem una mica la idea d'aquests panells rectangulars grossos negres i els estan adornats amb vegetació i a part de convertir l'energia solar en electricitat, també poden a la nit il·luminar. Evidentment també, si són estructures suficientment grans, poden generar zones d'ombra. Anant ja més futuristes, a l'espai vertical tenim aquestes estructures on els panells solars són tridimensionals. L'avantatge aquí està en que ja no s'ha de preocupar en orientar sempre el panell solar per obtenir la màxima eficiència, sinó que ja ocupa tot l'espai tridimensional. I finalment hi ha el que s'anomena aquests globus solars, que el que s'intenta és pujar suficientment a l'espai com per passar sobre dels núvols i llavors tot el que siguin problemes, perquè són dies de boira, dies de pluja, dies ennuvolats, sempre podem aconseguir la màxima conversió d'energia solar. I amb això acabo la xerrada. Gràcies.